I els millors especialistes espanyols de BMX tenen una cita este cap de setmana a Alcoi. El Campionat d'Espanya promet espectacle i adrenalina en un dels millors circuits nacionals. Els representants valencians arriben amb opcions. Esta modalitat ciclista es basa en carreres que són un autèntic desafiament. Recordem que és un deport que es juga tot a carreres a l'esprint. La primera curva fan por els corredors. Veure 8 corredors saltant 7 metres, tots junts, és espectacular. La representació valenciana està integrada per 11 corredors i 3 corredores que han comptat amb l'avantatge d'entrenar al circuit seu del Nacional. Juguem en casa. Tots els que estan seleccionats al final tenen opció final i molts d'ells opció a podi. Entre d'altres, la selecció valenciana aspira al títol infantil amb Vicente García, campió nacional a Leví 2022, o Carlos Ordóñez, actualment internacional y campeón nacional ara fa 5 anys. Es un circuito que lleva muy poco tiempo construido y está muy bien. Estaría feliz consiguiendo el podio, pero yo busco este año ganar. Dissabte seran les finals absolutes i diumenge les categories inferiors. El Nacional oferirà també una innovadora contrarrellotge per a posar la cirereta al pastís d'una cita que promet emocions fortes.